Bé, hem tocat les 7. Bona tarda. Benvinguts i moltes gràcies per la vostra assistència en aquest acte de presentació d'aquest llibre sobre la història del castell de Castellbisbal. És el segon llibre de la segona beca de l'Ajuntament de Castellbisbal sobre recerca de temes de història de Castellbisbal. Tenim el grandíssim honor d'avui poder dir que juguem a Champions. Primera, pels convidats. Tenim el doctor Retxe, que és l'autor del llibre, i al meu costat, que ens farà una breu explicació i en acabat faran un diàleg amb el doctor Capdeferro, que és l'autor del pròleg, i aquí aprofito públicament per donar les gràcies per al pròleg, que els que el puguin llegir veuran veure que és punyent. No només és un pròleg sobre el llibre, sinó que és dens, és molt interessant. Després tenim el doctor Hernández, que també és especialista en història militar i en didàctica de la història, i entre els tres faran un petit diàleg a nivell de divagacions i diferents punts de vista que puguin tenir sobre el castell. I finalment, el senyor Casals, que és un expert en el tema de difusió i de reproducció virtual i d'imatge, de forma que hem fet, diríem, posar sobre la mateixa taula el seny i el coneixement dels historiadors, barrejat amb la potencialitat de les noves tecnologies de la imatge i el disseny, i llavors poder fer una reconstrucció virtual, que és el que podran recollir tothom que vulgui al sortir en aquest pòster que avui donem, i dues imatges més que estem treballant per poder acabar de tindre una visió, encara que sigui virtual, el màxim d'interessant possible i el màxim de detall possible sobre el que era el castell de Castellbisbal. Dic que juguem a Champions perquè són jugadors de primer nivell. El format de l'acte serà una petita introducció que faré jo, en acabat un debat obert entre els tres protagonistes. Després en Casals ens farà una explicació de les feines que fa a nivell de producció virtual, i després un torn obert de preguntes per qui vulgui contestar. Jo parlaré poc, diuen que he de moderar, però pràcticament donaré la paraula al senyor Retxe, que és l'autor del llibre i el que ens parli una mica quins són els trets més significatius, personatges i els caires que calgui destacar una mica sobre aquesta recerca històrica. Un parell de puntualitzacions. Per què fem això i per què a nivell de govern fem aquest tipus de feina? Doncs perquè pensem i penso que tenim la responsabilitat de conèixer la nostra història, saber quina és, on és, i explicar-la. És una responsabilitat que ve d'aquella famosa paraula del patrimoni, on hi cap molta cosa, però que és una paraula que va dir fa uns quants anys un regidor que està per aquí, el Salvador, parlava de patrimoni i de les seves diferents afectacions o bé contingut que se li pot donar, i un d'ells no és altre que la història de Castellbisbal. Aquesta feina la fem amb dues línies d'actuació. Una és un llibre d'història de Castellbisbal, que estem treballant des del 2017 i que ara comencem a veure un primer redactat d'algunes parts de la història, que és un equip d'historiadors dirigit pel doctor Àngel Casals i amb el suport de Sàpiens de cara a fer aquesta redacció i difusió, que és un llibre, diríem, horitzontal, abarca des de la prehistòria fins a la recuperació dels ajuntaments democràtics. Aquest és un tipus de línia d'actuació. L'altra línia d'actuació per difondre i conèixer i poder fer treball de recerca sobre la nostra història és el de les beques, que és una feina més intensiva, és monogràfic. Per exemple, el cas d'avui és agafar el castell de Castellbisbal i la història del castell de Castellbisbal. És un tema intensiu, que es tracta de posar seny a llegir els fons documentals que hi ha en els diferents arxius, Arxiu Nacional, Arxiu de Corona d'Aragó, Arxiu de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau, la diòcesis, etc. Tots on hi hagi documentació de cara a posar aquest seny d'aquesta gent que coneix la història, pot llegir-ho, pot interpretar-ho i posar-ho en valor, ordenar-ho i explicar-ho i difondre-ho, i en acabat tindreu ordenat i perfectament conegut. Per aprovar-nos a la història de qualsevol poble o país, diríem que hi ha com tres vies que hem de tenir en compte. Una és la tradició oral, que és el que s'explica de pares a fills i nets, i la tradició oral que es van explicant amb els seus
defectes i les seves virtuts i tots els seus encerts i les seves deficiències, en canvi hi ha la tradició escrita, que és aquell cronista que moltes vegades hi ha en molts pobles, en molts llocs, algú que escriu i escriu la seva versió, que aquesta via inclou l'anterior, la tradició oral, però no deixa de ser més que deixar constància per escrit d'una sèrie de fets, que és la seva opinió, però es deixa constància per escrit. I en canvi hi ha la tercera via, que és la que fem servir ara aquí, i la que fem servir amb el llibre d'història, que és la científica, que té un mètode científic on hi ha un coneixement previ d'expert que es posa a analitzar els fons documentals i sobre aquells fons documentals interpreta i explica, escriu, analitza, arriba a conclusions, però sempre amb mètode científic i no de suposicions o tal. I si és que hi ha algun tipus de suposició, evidentment es deixa ben clar i ben especificat. Suposem que això tal, perquè no hi ha una constància o una evidència que hi doni suport. O sigui, estem parlant de mètode de rigor, mètode científic i de feina com a conseqüència d'aplicar aquesta metodologia científica, que engloba, evidentment, les altres dues anteriors. I jo aquí ja callo, m'he passat mig minut, el que em deia l'Isaac, cap problema, i a partir d'aquí el senyor Retxe ens explicarà... Jo intentaré ser mig minut més breu del que pensava. Cap problema. Bé, jo primer de tot agrair a l'Ajuntament, al regidor, a l'Isaac, l'acompanyament que han fet en tot aquest llibre. A vegades es diu que quan un fa un llibre sempre fa aquella comparació fàcil, de dir que es parit un llibre o que el compara com a tenir un fill de paper. Més enllà de lo naïf d'aquesta comparació, sí que hi ha una cosa que pensava ara que pot ser bastant equiparable, que és que amb els llibres o amb les recerques, quan comences, passa com amb els fills, que no saps com sortiran fins que els tens a les mans o una mica més criats. I això crec que és el que ha passat una mica amb aquesta recerca sobre Castellbisbal, una recerca que en principi anava exclusivament sobre aquest plet de 1440-1443, sobre un judici molt complicat, molt estrany sobre la jurisdicció del castell, entre el bisbe de Barcelona, la corona i els dos fills supervivents de l'anterior, que feia 40 anys que havia estat el senyor del Castell. De tot aquest embolic ja en parlarem potser una mica més en el diàleg, però la recerca ben aviat va demostrar que no podia quedar-me només amb el plet, només amb la factualitat, explicar els fets del plet, perquè amb això no entendríem res. Bàsicament perquè, com diu el llibre, Castellbisbal, castell, família i conflicte, aquestes tres coordenades, castell, família i conflicte, acompanyen tota la història del Castellbisbal medieval. Hi ha una assimilació fàcil, que és la de castell i família, aquestes famílies de la petita mitjana noblesa catalana, però sobretot del Vallès, que s'ensenyoreixen dels castells, fins i tot fins al punt d'agafar el cognom del castell, quan els cognoms no han estat iguals tota la vida i la nostra manera de gestionar els cognoms actual neix precisament al segle XII, doncs quan aquesta gent ha de triar un cognom, com moltes altres petites i mitjanes famílies de la noblesa catalana, trien el nom del seu castell. Per això tenim els Castellbisbal, els Montornès, els Terrassa, els Sant Vicenç i molts altres. Llavors, castell i família, la família que regeix el dia a dia del castell i les pedres del castell, són dues coordenades molt unides. Però en el cas de Castellbisbal, per la seva pròpia situació jurisdiccional, hi ha una tercera pota, que és la pota del conflicte. El conflicte al voltant de qui mana el castell de Castellbisbal no és només una cosa que passi en aquest plet de mitjans del segle XV, sinó que, anant investigant sobre la història del castell, és una constant. Després ja ens interrogarem per què i tenint un professor de història del dret potser podrà dir més coses que jo. Però jo crec que al final aquest títol resumeix molt bé el que hem intentat fer amb el llibre. Castell, família i conflicte, i en la conjunció d'aquests tres vectors teixir una història que, com deia el regidor, parteix del rigor acadèmic, del rigor científic, de la disciplina històrica, de la tasca d'arxiu, de la documentació, però que una beca com la que ens ocupa i un llibre com el que ens ocupa no havia de defugir una cosa que a vegades als historiadors ens oblida, que no només hem d'escriure, sinó hem d'escriure perquè ens llegeixin.
Llavors, si algú decideix llegir el llibre, espero que això es noti, la intenció d'explicar una història, d'explicar no només la història en mayúscula, sinó totes les històries que hi havia al darrere d'aquestes 3 coordenades. Pel camí, ja ho veurem, i això també el Josep Ramon ho farà molt millor que jo, hem aconseguit fer treure a la llum algunes informacions que existien ja abans o vinculades al plet sobre com era el castell de Castellbisbal. Un castell que us haig d'explicar a vosaltres, no tenim físicament, això sempre és un drama, i més en un poble que es diu Castellbisbal, no tenir el castell, doncs, a mi em fotria. A través d'una sèrie d'inventaris d'obra, a través d'unes descripcions de l'estat ruïnós del castell del segle XV, doncs vam aconseguir, en aquesta tasca d'ajuntar peces, oferir fins i tot una proposta de com seria o com podria haver estat el castell de Castellbisbal. Jo, fins aquí, i així obrim diàleg. Endavant. Sí, bé, bona tarda a tothom. Com deia l'Alberto, jo soc professor d'Història del Dret a la Universitat Pompeu Fabra i crec que el primer que s'ha de subratllar en aquest acte és que treballar sobre plets, sobre processos, i més si són del segle XV, requereix moltes habilitats, ja no només de saber, penseu, si mireu les imatges que hi ha a partir de la pàgina 140, 141, quan tingueu el llibre a mà, veureu que hi ha tota la complexitat ja d'entendre aquella lletra amb diferents tipus en funció de l'escrivà, etc. Cadascú tenia la seva manera d'escriure i tal. I doncs no només cal saber paleografia, no només cal saber història. Ja treballar en processos és, jo diria, quasi tot un món a part. I hi ha totes unes qüestions processals de com funcionen els mecanismes de prova, de com funciona la intervenció ara d'una part, ara la de l'altra. I totes aquestes dinàmiques jo crec que t'hem d'aplaudir ja públicament des del principi perquè hagis convertit això en el centre del llibre. I a més ho has fet d'una manera molt amena, que has aconseguit treure i d'aquest plet treure'n com elements que són fàcilment compartibles i fàcilment comprensibles per la gent de Castellbisbal, que al final són els que tenen interès en conèixer la història, seguint aquesta iniciativa de l'Ajuntament de potenciar aquesta branca del patrimoni, que és la vostra història col·lectiva. I per tant, bravo, i aquí es veu que tu tens aquestes dues ànimes, la de divulgador, que la fas amb molt d'èxit, i la d'investigador de recerques pel teu compte, i aquí jo crec que fas una òptima comunió d'aquests dos vessants. I crec que està bé dir-ho ja des del principi, abans d'entrar en qüestions més tècniques, de què podia suposar tenir un castell en aquella època, o de què volia dir, com funcionava tot aquest sistema de famílies de la baixa i mitja noblesa, etc. Vull dir, crec que per començar hem d'aplaudir una mica això. No sé si esteu d'acord que el llibre aconsegueix agafar uns quants elements i projectar-los, això mateix que deies, la manera d'anomenar les famílies, com es feien els cognoms i com canvia la manera d'anomenar-se els uns i els altres a la Catalunya medieval. Doncs això són coses que les projectes amb molta naturalitat, de manera que qui llegeixi el llibre s'hi sent còmode. He de dir, ja també, que ningú se senti enganyat si després obre el llibre i troba alguns passatges una mica més enrevessats. Evidentment estem en un llibre tècnic, científic, i per tant hi ha algunes parts que són una mica més àrides. Però sí que us vull dir que potser la primera vegada que trobeu aquella paraula direu ui, això no ho entenc, però la segona o la tercera l'Alberto us repescarà. És una cosa que la vull també destacar molt. L'Alberto, com dic, això ho he d'explicar millor, no? O aquí, espera, que aquí no se'n perdi ningú. I és important aquest acompanyament que fas dels lectors. Per tant, sí que ja d'entrada us vull animar molt a tots a no veure aquest llibre com una cosa llunyana, sinó com una cosa que pot ser a l'abast de totes les famílies. Sí, una mica aquesta era la idea, perquè moltes vegades des de l'acadèmia o des de la tasca de recerca dels historiadors erigim una barrera molt gran
no? Nosaltres creiem que el que fem és acadèmia, és ciència, no? I la nostra torre d'ivori, no? Que només escrivim per nosaltres, quan al final la història, si és alguna cosa, és una disciplina social i ciutadana. No? Llavors no té cap sentit fer recerca en història si aquesta recerca no arriba a la gent. No? I perquè arribi hem de fer, igual que fem un esforç de recerca, hem de fer un esforç d'escriure d'una manera més o menys intel·ligible, no? De teixir un relat en el que el lector pugui entrar i pugui entendre, encara que no sigui especialista sobre l'edat mitjana, sobre el dret medieval, sobre les jurisdiccions feudals, però que pugui resseguir aquesta història. Si ho poden fer les sèries de televisió, no ho podrem fer nosaltres. I a més, hi ha un altre tema molt important, que moltes vegades també des de la universitat o des de l'acadèmia es veuen aquests projectes locals des d'una òptica estrictament local. És un premi d'història local, això és per fer erudició municipal i prou. I no és així, perquè des del localisme es pot fer universalisme. Des de l'exemple concret del castellbisbal medieval podem entendre molt millor com funciona el dret català, com funcionen les jurisdiccions a la Catalunya medieval, a l'Europa medieval. Llavors, lluny de pensar, jo quan intentava fer recerca i escriure aquest llibre com una cosa de caire local, és un llibre de història de Catalunya, és un llibre d'història d'Europa, és un llibre d'història medieval. En aquest sentit que hem de treure'ns aquesta falsa superioritat acadèmica que des de la universitat tenim a vegades i assumir el que som uns artesans dels documents, de la paraula, i això implica que hem de fer també un procés, no només de recerca, sinó d'intentar transmetre el coneixement. Això després ja veurem quina repercussió té en la recerca, però la idea és aquesta. A més, aquest plet de Castellbisbal de mitjans del segle XV és un gran exemple dins de la història del dret català. Per començar, perquè plets d'aquest tipus de la Reial Audiència pel XV, corregeix-me, però hi ha molt poca cosa. Sí que és una institució que, per exemple, ja en època moderna sí que hi ha molt més estudis, sí que hi ha molta més informació, però això és perfectament un model o una base sobre la que repensar, jo dic, ara sona pretensiós, però sense cap mena de pretensió, de repensar com es jutjava, com era un plet, com era el funcionament dels procuradors, de la càrrega de proves, dels temps, de com funcionaven. A més, és molt divertit veure tics molt nostres, entre deixar per escrit, dir en persona, això encara quan tenim problemes de feina, tu tot per mail, que no et diguin res per telèfon, doncs el bisbe de Barcelona fa el mateix, se'l troba, és un passatge que a mi em resulta especialment hilarant, que és quan, com el judici sembla que no anirà bé, ja abans de començar els oficials reials intenten enganyar el bisbe, intenten retrasar el moment en què li donen la citació i en el mateix moment en què ja estan en el temps límit, li envien la citació per carta, munten una troballa fortuïta passejant pels carrers de Barcelona, topant-se amb el bisbe, i li diuen, home, la carta que t'hem enviat, què opines? Digue'ns alguna cosa. I el bisbe diu, bueno, espera, què està passant aquí? Perquè a més, els oficials reials apareixen amb un notari, amb testimonis, i el bisbe fa aquella retòrica de no, vosaltres m'heu fet una carta per escrit, jo us contestaré per escrit. No, però digue'ns ara què et sembla, no. Llavors el bisbe també juga a retrasar la resposta, a intentar a dir que no us puc contestar ara perquè no trobo els documents que necessito a l'arxiu, perquè sóc nou, i després resulta que mires i el bisbe porta 10 anys ja al bisbat, no? I dius, home... I segon, encara que sigui nou, el bisbe no s'encarrega ell mateix de l'arxiu. Té un arxiver que li busca les coses. Però totes aquestes subtileses, d'això a més, les amenaces velades, això ho reculls tu molt bé al pròleg, aquella frase de tenir notícies dels meus advocats, com es juga amb l'amenaça de la justícia. Això són exemples que poden ser per separat molt naïs, però que en conjunt el que demostren és que la societat catalana medieval, la societat catalana del segle XIV, del segle XV, és una societat molt refinada jurídicament, on hi ha un coneixement de la cultura escrita, dels codis civils, de la justícia, de com funciona el dia a dia. A vegades ara, que nosaltres que ens creiem que la nostra societat està molt judicialitzada, nosaltres com a ciutadans no tenim el coneixement de la subtilesa de la justícia
no? Que demostra, per exemple, les diferents parts, no? Com amaguen proves, com de cop i volta un testimoni clau apareix en el moment just, és que hi ha com una sèrie procedimental. El que passa, aquí ara us faré un context que us agradarà. Des de la Universitat Pompeu Fabra i d'altres grups de recerca de Catalunya estem treballant molt amb la línia de que Catalunya ja des del segle XV, com a mínim, i segurament des de final del XIV, tenia molt arrelada i d'una manera diferent a molts altres territoris europeus, molt superior a molts altres territoris europeus, aquesta consciència de juridicitat del dret, la importància del dret, i que qualsevol diferència entre persones es havia de resoldre en termes jurídics. I això que en diem l'observança, perquè el dret ha de ser observat, ha de ser respectat, i que ens n'omplim la boca. I d'alguna manera, quan te trobes amb exemples com el del teu plet, bé, sí que hi ha això d'articular-ho tot en termes de dret, però també hi ha una enorme politització de la justícia, que és un altre tema molt actual. I si us hi fixeu, quan tingueu el llibre a les mans, veureu que hi ha una primera part que s'acaba a la dècada de 1410 i després la segona part et comença amb el plet al 1440. I quin és el canvi substancial en aquests 30 anys? Que els descendents dels senyors de Castellbisbal estan servint el rei a Nàpols, a la cort, famosa cort renaixentista de Nàpols, i aconsegueixen el favor del rei i, per tant, el que precipitarà tot aquest plet i el que precipitarà que el bisbe perdi una possessió que ell considerava absolutament consolidada, en bona part és aquesta proximitat. I si tots aquests oficials del rei i aquests jutges de la Reial Audiència es presten en aquest gran canvi de cartes, és bàsicament pel favor del rei, la proximitat a la monarquia. I clar, no diré que ens feu un flac favor amb aquest llibre, però diguem-ne que punxeu la bombolla aquesta de l'observança i finalment poseu de manifest el que ja tots hauríem de saber, i nosaltres primers ingenus, i és que el dret és un instrument també al servei del poder i que bé, qui porta la vara de comandament doncs té més possibilitats de que les sentències li surtin favorables. El treball veureu que és extraordinari, que mostra la complexitat, però la complexitat d'un estat, diguem, que es basa, diguem, en una base jurídica, diguem, un país obsessionat, encara avui, obsessionat potser no és la paraula afortunada, diguem, no? Per anar a fer papers, diguem, quan veus que és el segle X o XI, me'n recordo ja un escrit d'una mare que ven una vaca al seu fill, diguem, i que s'ho fa escriure, doncs dius, ostres, quina cosa més extraordinària, és com l'herència, diguem, del dret romà, com la idea d'estat, doncs perviu i és dels llocs on tenim una herència i un patrimoni documental més extraordinari descrit de l'edat mitjana. I el treball de l'Alberto, a més, entra en un dels plets més interessants, és a dir, on juga el bisbat, juga la corona, juguen els Castellvell, juguen els Castellbisbal, juguen en un moment determinat la Casa de Foix, que té uns interessos molt concrets per aquí, i veus com contínuament, és una història apassionant d'interessos, a més, que també juguen, diguem, a la pagesia, els pagesos, diguem-ne, sotmesos al règim feudal, i com tots van pressionant i buscant, doncs, les seves solucions, diguem, no? Llavors és un llibre que és mestre, diguem, no? Perquè també ens ensenya a interpretar el que està passant, el que vivim a la nostra vida quotidiana, doncs, des de sempre. De tota manera, i sense voler aparcar, diguem, el tema del dret, que suposo que hi tornarem, a mi sí que m'agradaria dir que l'obra és una obra dialèctica, és a dir, que no és un treball d'història local, és un treball molt universal, que passa de lo concret a lo general i que és capaç de transcendir de lo concret a lo general i que el que estem veient aquí és una autèntica radiografia d'un país al llarg d'un període, que és l'edat mitjana, que és cabdal
per entendre'ns a nosaltres, entendre, diguem, també el context europeu. Però si m'ho permeteu, sí que voldria dir algunes coses a banda de l'obra, diguem, sí de l'objecte de coneixement, és a dir, del castell de Castellbisbal, que abans s'ha dit, bueno, on està el castell no hi és, però el castell sí que hi és, perquè el castell gairebé ho és tot, i també dir algunes coses de l'autor, diguem, no? No sé per quines de les dues, em voldria excusar també, en fi, alcaldes, regidors, veïns, amics, etc. Perdoneu que no us hagi començat a l'inici del Parlament. L'objecte, el castell de Castellbisbal, possiblement, a mesura que vagi passant temps, el anirem resituant molt bé i molt abans que comenci tota la problemàtica aquesta, com una fita geoestratègica molt important al segle IX i al segle X, en el qual, diguem, el Llobregat pràcticament és la frontera, diguem, de la frontera d'Europa davant de l'Àndalus, i jo particularment estic convençut que la via Augusta no baixa per l'esquerra, sinó que baixa per la riba dreta. És un tema que no controla absolutament. Precisament perquè la riera de Rubí és un obstacle molt important i això fa que el pont del Diable possiblement sigui un pont per anar, diguem, cap al Vallès, no per anar, diguem, a Barcelona, i que el trànsit cap al Pla de Barcelona es fa per dues vies, pel pas de Sant Andreu de la Barca, per un pas de barca, i després pel pas de Sant Boi. Si us fixeu, Sant Boi, Cornellà, la travessera de Gràcia i el pont de Llefià a Badalona estan en línia i és allò que vertebra la travessera. Això vol dir que el Serrat de les Garses, ja des d'un primer començament, té una posició geoestratègica molt important perquè controla o està a la vora, diguem, del pas de Sant Andreu de la Barca i està ja visualment connectat en Castellví de Rosanès, que serà una de les peces més importants, jo crec, geoestratègiques, en un primer moment tan gelida com Castellví de Rosanès i probablement Sant Boi a mans andalusines, i que durant 200 anys aquí ja es cou, és el centre, no el centre del món, però sí que és un dels llocs de frontissa i que per tant és un espai important. És possible que en el futur l'arqueologia ens vagi donant més passos si anem més orientat. Per tant, és un lloc disputat, és un lloc important. És a dir, Castellbisbal és un lloc important, geoestratègicament és un lloc important i en el segle IX i el segle X hi és molt i això condiciona la possessió del lloc i les disputes que hi puguin haver pel lloc. I per tant, els esforços que ha fet l'Ajuntament i els entorns d'investigació local per donar llum sobre aquest període i sobre aquest lloc, són d'agrair i són importants perquè en un país, no ens enganyem, com el nostre, que sembla que estigui vivint amb una ingravidesa històrica, les produccions de cultura i de cultura històrica són mínimes, és important que hi hagin iniciatives des dels entorns municipals per recuperar la pròpia història de la terra i del país, perquè les altres institucions crec que no estan a l'alçada de les circumstàncies i no cal estendre's al respecte. Després també m'agradaria dir algunes paraules o començar a dir algunes paraules de l'autor. L'autor és un autor jove. Entre la banda aquella d'allà, ja no entro en la d'aquí, que som més veterans, sembla, però la banda d'allà hi ha una bona... Enganyem, Hi ha una bona... Ostres, esperança, diguem, de la historiografia del país, i ho dic per les dues bandes, perquè tant l'Alberto com el Josep Ramon són gent que treballen indistintament amb el que és investigació de base, amb noves tecnologies i no solament amb investigació de base, sinó també en comunicar els resultats de la recerca de base, que és important. És a dir, la divulgació, difusió i didàctica d'una ciència no és un problema de periodistes, pedagogs, dissenyadors, etc., que també, sinó bàsicament és una responsabilitat dels propis historiadors. I quan hi ha historiadors o gent que treballa sobre el passat, arqueòlegs i historiadors, que ells es preocupen de controlar i de difondre i de donar a conèixer quins són els trets importants de la seva recerca, doncs això és molt d'agrair.
perquè crec que és responsabilitat de la pròpia ciència divulgar la pròpia ciència i no deixar-ho a mans d'altres sectors que amb algunes vegades actuen amb un cert intrusisme. Jo crec que de les virtuts de l'autor és la seva erudició. Ell té una tesi doctoral extraordinària sobre les elits medievals catalanes i la seva projecció, sobretot naval, durant el segle XIV, si no recordo, sí, el segle XIV, Pere Cerimoniós. Un treball extraordinari, amb una rigorositat extrema. He consultat els arxius, sobretot l'arxiu de la Catedral de Barcelona, per situar un període molt interessant de la Mediterrània occidental. Té aquestes dues visions, capacitat per investigar i capacitat per divulgar, i una gran erudició que fa que pugui passar amb una relativa senzillesa, però que us puc assegurar que no és fàcil, des dels marcs generals als marcs locals i relacionar-los dialècticament. El que està passant aquí és un exemple del que està passant de manera general i allò que està passant de manera general es concreta aquí d'aquesta manera. D'aquí que el llibre veureu que té una gran vivacitat, perquè és capaç de lligar entorns generals amb entorns particulars. I per tant, és una llàstima que en aquest país la història no estigui més considerada i que el treball dels joves historiadors no estigui dignificat i reconegut tal com caldria. En el cas del Josep Ramon ja m'avanço, diguem, ell treballa molt en reconstrucció iconogràfica. La història, penseu que una imatge val més que 1000 paraules, la història s'ha de veure. Quan l'expliquen, més o menys et pots imaginar coses, però tu quan veus les reconstruccions arqueològiques és quan comences a veure el què. I d'aquí que una part del treball que han fet també entre els dos, l'Alberto, recollint testimonis que ens ajuden a entendre com podria haver estat el castell de Castellbisbal, i el treball del Josep Ramon fent segons aquesta font, la torre podria estar més a la dreta, més a l'esquerra, pot haver un recinte, en poden haver dos, pot haver la casa o pot haver la capella o pot haver el que sigui, diguem, doncs ens donen unes hipòtesis de treball, que com a mètode de treball científic és també interessant, perquè les hipòtesis s'han de demostrar, però, diguem, també ajuden a formular altres hipòtesis, diguem, i per tant ha fet un treball, diria, que també extraordinari en base a la documentació, la reconstrucció que s'ha fet. És a dir, que ha estat molt laudatori, però crec que plenament merescut, perquè les dues persones que teniu aquí són de les grans esperances que crec que té la historiografia en aquest país, i jo els vull agrair l'esforç sostingut que fa molt temps que mantenen i que no crec que hagi estat correspost de manera suficient per la nostra societat. Vaja, això és dir molt. Voldria introduir un tema... Perdó. Perdó. No, només volia dir que enllaçant amb això de lo general, lo particular, etc., hi ha una qüestió, aquí hi ha algú que pot pensar, ui, parla de castell, família, conflicte, el plet aquest, hem sentit parlar del bisbe, hem sentit parlar de la monarquia, hem sentit parlar dels Foix, i per tant, algú pot pensar, i això va de lluites entre senyors i grans famílies aquí que s'estan disputant Castellbisbal, i gent com nosaltres, com tots els que estem en aquesta sala, no hi tenim res a veure. I en absolut, en aquest llibre hi té un paper molt important la comunitat. I la comunitat, a més, no només dels castellbisbalencs, que a més allà es veu ja que hi ha diferents faccions i que n'hi ha que estan, diguem-ne, més disposats a transigir o a deixar-se fer, i altres que en canvi són més combatius. I després amb els de territoris propers, que evidentment també tenen interessos en el que passi a Castellbisbal, i els de Martorell concretament, i que per tant que s'impliquen decididament. I es veu també la força de les comunitats, que aquesta és una part que la historiografia havia ocultat durant dècades. Semblava que la història només era això de reis i prínceps i dinasties i corts i tal, i senyors feudals, i aquí veiem també la força dels grups socials, de classes dinàmiques, de gent que entén la complexitat del lloc on són i els interessos que hi ha en joc i que prenen partit. I prenen partit en un moment on, si el senyor et fica el dit a l'ull, pots tenir molts problemes. Per tant, crec que també està bé fer un petit reconeixement
Sí, aquest potser seria el protagonista invisible del llibre, no? Evidentment no és el grup que produeix els documents, no és el grup que sembla que fa política, diríem avui, no? Però si el segle XXI també ha ensenyat alguna cosa és que la política no sempre només és institució, no? O només és política des de dalt. I hi ha un protagonista que és la comunitat de veïns de Castellbisbal, que ja des del segle XII pots anar resseguint les faccions veïnals, no? A qui donen suport, si al bisbe o al senyor del castell. I sobretot al llarg de la Baixa Edat Mitjana, comença al segle XIII, però al segle XIV ja hi ha algú que alça la veu, no? Pots escoltar al Parlament com això, tota la mania de que com tot es judicialitzava i tot es posava per escrit, els notaris prenien testimoni. Moltes vegades aquest llibre està ple d'oralitat, i no sé qui va dir aquestes o semblants paraules. I es passa del llatí al català, i segurament eren les paraules que aquest veí de Castellbisbal, que aquest senyor, que aquest delegat del bisbe van dir, i que el notari va recollir. I potser per primera vegada, al segle XV, mitjans del segle XIV, comencem a escoltar alguns veïns descontents de Castellbisbal, que comencen primer tímidament, primer les primeres reunions veïnals, veus que, per exemple, només hi ha un que comença a alçar la veu. A mesura que passa el segle XIV, van agafant força, vas veient que hi ha faccions municipals dins del terme que nomenen els seus propis regidors i que nomenen els seus propis procuradors, i que hi ha un moment en què Castellbisbal té 2 alcaldes. Jo no estic donant idees, però hi ha 2 o 3 alcaldes que no es reconeixen entre si, perquè un és l'alcalde dels veïns, l'altre és l'alcalde del bisbe i l'altre és l'alcalde del senyor. Li diuen, el suposat alcalde del senyor, li diuen, no? I això va prenent forma, és a dir, com a tantes coses a la història no pots agafar-les perquè és una cosa molt líquida, però vas veient com els veïns es van organitzant. Quan el senyor els diu, heu de fer això, espera't que ens hem de reunir, o espera que no podem prendre la decisió perquè aquí estem 15 i som 40. Un principi, fins i tot, de sanitat democràtica que moltes vegades hem perdut. I això al segle XV, a finals del segle XIV, si vist el segle XV amb el remenç sense ser un altre tema, però fixeu-vos com avança això. A finals del segle XIV, una d'aquestes faccions acaba fins i tot sentint-se tan poderosa com per cremar el castell amb el senyor dins. El senyor diu, sort que va bufar el vent, i el castell... Després ens preguntarem per què no està en peus el castell, amb tot el que li ha passat. Fins al punt que després d'aquesta acció el senyor de Castellbisbal ha d'abandonar Castellbisbal i anar-se a comprar una casa a Barcelona per manar des de Barcelona. És un procés que quan aquest plet del mitjans del segle XV ja posa les coses més a la llum, veus com els veïns s'organitzen. És potser, com deia el Josep, el protagonista a l'ombra. Nosaltres sempre per les fonts, pel tipus de societat que estudiem a l'edat mitjana, irremissiblement posem el focus a les elits. Però aquestes elits no són res sense el diàleg, moltes vegades silenciós, amb la gent que tenen per sota. Jo personalment, si m'hagués de quedar amb alguna cosa del llibre, precisament és amb aquesta descoberta, que per primera vegada hi ha testimonis de veïns de Castellbisbal, que donen la casualitat que són veïns de Castellbisbal, però són testimonis del poble català, del poble de les parròquies, de les viles, dels termes, que diuen, no, per aquí no passo. I és molt interessant també, anava a dir, en una segona lectura. Jo si ho llegiu una vegada ja estaré content, però si algú és tan masoquista com per una segona lectura, doncs fixeu-vos en aquesta història que circula, una mica com aquests rius que apareixen i desapareixen al llarg d'aquests 3 segles, perquè al final és el que dona sentit a una vila, a un terme, a una comunitat, i a vegades se'ns oblida. Aquest plet de Castellbisbal i els documents al voltant del plet són una d'aquelles, no sé si rares, però són una d'aquelles casualitats que permeten donar veu a aquella gent que moltes vegades no té veu. No sé si voleu afegir alguna cosa. Bé, jo diria que, perdó que en faci una petita lectura política, però que tot això ho hem d'enllaçar amb una qüestió de participació política. Ja parlàvem d'història i de la missió importantíssima que fan les institucions i els professionals aquí a Castellbisbal de fer emergir aquesta història i revelar-la. I d'això, evidentment, hem de fer connexions amb el present.
I una d'elles és la intensitat aquesta de la participació política i el fet de no ser una comunitat de xaiets ni de gent passiva en un moment on sembla que tot convida a quedar-te a casa i quedar-te tancat amb un nucli de sociabilitat restringit, amb unes xarxes, tal. Això precisament un dels orgulls de ser castellbisbalenc al segle XXI pot ser hereu, encara que el teu nom, el teu cognom no sigui de tots els que surten aquí llistats, perquè hi ha diferents llistes a diferents segles on veus una mica qui eren els caps de casa de Castellbisbal, que això també és entranyable. Però clar, hi ha molta gent que dirà, no hi ha el meu cognom allà perquè nosaltres hem vingut més tard, no passa res. Tu sigues hereu d'aquesta cultura de participació política i ets un castellbisbalenc amb la mateixa intensitat que els del segle XIII, XIV i XV, no? I l'altra qüestió, que aquesta és una de les més punyents que jo toco al pròleg i a la final, i que crec que aquí també hem de fer una reflexió en veu alta, és perquè es va arribar amb un sistema feudal d'aquestes característiques, i perquè al final hi havia persones que simplement per haver governat aquest castell durant uns segles estratègics de frontera d'Al-Àndalus i tal, però com van adquirir una posició totalment preponderant, tan llunyana, tan distant respecte als altres, que els hi va durar durant segles, que van tenir una primacia, uns privilegis en tots els àmbits, que els convertia pràcticament en una societat a part. I en aquest sentit crec que nosaltres també hem de ser gent molt desvetllada, de dir que de feudalismes, diguem-ne, en tenim a la cantonada, precisament amb els que dominen les xarxes, els mitjans de comunicació, la nostra informació, la informació que els hi donem nosaltres mateixos, les nostres dades, tal, i aquesta gent es poden convertir en nous senyors que tornin a fer un salt amunt tan gran que durant 200, 300 o 400 anys els nostres successors estiguin allà anorreats, pràcticament silenciats en la història i havent de lluitar molt a poc, fins que puguin tornar a fer sentir la seva veu i fins que un dia potser puguin cremar un magatzem és de saber quina gran companyia monopolística, no? I crec que també hem de una mica fer aquesta lectura, i perdoneu que sigui molt crític en això, però la persistència del sistema feudal, penseu que fins al segle XIX no es va poder desmantellar jurídicament aquesta tranyina de poder, que al final és una privatització de potestats. Quan l'Alberto ha dit 4 vegades la paraula jurisdiccional, i algú potser ha dit, jo això no ho acabo d'entendre. Quan parlem que algú tenia jurisdicció, vol dir que podia, sobre els altres, podia practicar o gestionar una sèrie de potestats, de facultats, de competències, que avui les considerem públiques, com cobrar tributs, com decretar serveis armats o serveis de vigilància, com decidir que es passés per aquell pont o per aquell altre i que s'hagués de pagar o no s'hagués de pagar, com que s'hagués de fer servir tal forn o tal molí per preparar els teus productes manufacturats. I doncs era molt complex, la qüestió jurisdiccional, volia dir també poder dictar justícia sobre els teus vassalls, et posava en una situació gairebé diríem de cacic, un cacic oficial, amb poders, amb papers. La monarquia t'havia delegat, i aquí penseu que hi havia delegacions i subdelegacions i totes unes cadenes molt complexes de vassallatge, i vol dir que hi havia una sèrie de persones que exercitaven unes potestats que avui sortosament han estat concentrades, recuperades en mans de les institucions públiques. Ens agradin més o menys com funcionen, podem discrepar d'elles, però més o menys el comú, i ara estem en una època de risc de reprivatització de potestats. Cada període té la seva complexitat, hem de pensar, i hauríem, que el món medieval és un món molt complex en múltiples herències, com complex és el nostre, però no pensar que el nostre és més o menys complex que el de llavors. La complexitat i la gràcia, per exemple, d'aquest treball és que s'evidencia molt la complexitat i les herències
tot està reglamentat, no hi ha res a l'atzar. Hi poden haver costums, poden haver lleis, poden haver interaccions entre diversos poders, però tot està absolutament reglamentat. I, diguem-ne, d'alguna manera, el que al capdavall serien les constitucions del país, que és una suma d'aportacions, diguem-ne, legislatives diverses, van marcant i van regulant les convivències. Però en aquest moment un pagès pot estar oprimit pels mals usos o pels mals usatges, alguns, diguem, perquè és una complexitat que els terços, la terceria, els que no sé què, els que tenen uns drets, els que no altres, però el que és realment que commou una mica és que hi ha un poder públic, el poder comtal, que garanteix, és a dir, els pagesos poden pleitejar també, i poden guanyar un plet, diguem. Que això ara no ens ho imaginem perquè la visió que tenim de l'edat mitjana és simplement de la força bruta del senyor feudal, que sí, que en els moments més forts del segle X i XI sobretot ho era, però les cerimònies o els plets que plantegen els pagesos, moltes vegades, i en el cas nostre que estem aquí, els pagesos, ja en parlarem, has d'anar a refer el castell tantes jornades a l'any, ja en parlarem i ja veurem què passa, i els porten a plet, diguem. I això és molt interessant, és molt interessant perquè demostra una cultura basada en la confiança en el que, en la confiança, en definitiva, amb les lleis, diguem, i que són les lleis les que marquen la convivència entre la gent, per molt injustes que algunes hi puguin ser. Perfecte, moltes gràcies. Sí, només per acabar, el meu personatge favorit del llibre, no sé si coincidirem, és Dalmau de Castellbisbal. És aquest home que és el senyor del castell entre 1370 molt fins a 1400, aquesta idea del senyor del castell gairebé totpoderós, però que li acabes agafant carinyo de lo malament que li surt tot. És un personatge totalment dissortat, si llegeu el llibre ho veureu, es passa 20 anys fotent demandes, judicis amb tothom. Jo crec que no hi ha persona a Catalunya a la que no li foti una querella, aquest home, i les perd totes. I ell continua. És una història d'un patatisme vital entranyable, que també ens ajuda a humanitzar. A vegades parlem de la història, dels grans processos de la història o dels grans temes de la història de Catalunya, d'Europa, del que sigui, però poder arribar al grau de patatisme, de veure com aquest pobre senyor, per dir-li d'alguna manera, s'estavella constantment. Jo, poc després, perquè veieu com és una recerca que sempre està viva, després d'entregar el manuscrit d'aquest llibre, mirant coses d'un altre tema i buidant fons d'un altre tema completament diferent, em vaig trobar amb un document sobre Dalmau de Castellbisbal, de jovenet, de la 1373, quan encara devia tenir 18-19 anys, i perquè veieu el personatge, el document en qüestió era que havia quedat per fotre's d'hòsties amb ell i el galceran el senyor de Martorells, havien quedat per fotre's d'hòsties amb l'hereu del senyor del Castell de Gelida a Barcelona. I el document era la denúncia, no devia ser molt bo perquè l'únic que va rebre, l'únic que va quedar nafrat va ser el pobre Dalmau, fins i tot per això, fins i tot en això perdia, però és molt interessant perquè tu mires fins i tot aquella baralla juvenil als carrers de Barcelona i resulta que l'hereu del senyor de Castellbisbal, l'hereu de Castellvell, han quedat per fotre una pallissa al fill de Francesc Bertran, que és el mercader de Barcelona que acaba de comprar el Castell de Gelida. Fins i tot el personatge és patètic en això, és a dir, és aquell moment en què els mercaders de Barcelona estan comprant castells, a veure aquests que venen a creure's que són no sé què, i se'n van a Barcelona a intentar fotre una pallissa al pobre nano, i surt malament. És un personatge que, de l'odiós que és, acaba sent entranyable perquè, mira, ni que sigui per justícia poètica de la història, acaba perdent gairebé sempre. Hauràs de fer una seqüela. Sí, o directament una sèrie de Netflix. Hem de fer Hi ha un spin-off, una sèrie.
Molt bé, moltes gràcies per aquesta primera part. Ara, com abans he introduït lleugerament, faré una mica més d'introducció de la feina del Josep Ramon amb Casals amb la reconstrucció virtual. No? Aquí es tracta, com he dit abans, amb tota la informació que podem extreure del fons documental a nivell de descripcions notarials, de quan feien alguna ocupació, doncs hi havia sempre algun notari que anava explicant què s'anava trobant i les pedres com eren i com estaven i què hi havia i quantes habitacions i no sé què més i què hi havia en cada lloc. A partir d'aquí, tota aquesta ciència de història i aquest coneixement de història es posa sobre la taula conjuntament amb les tecnologies de comunicació, de visualització, de reconstrucció, i a partir d'aquí s'analitza des del més mínim detall i es situa el castell on era. I on era? On hi ha l'ermita, el parc de l'ermita, on hi ha l'ermita, el turó, dalt del turó, que un bon dia, el 1700 no sé quan va caure, i patapum, i és el que tenim i no tenim res. Però, amb tota aquesta quantitat d'informació que hem pogut trobar als fons documentals, als arxius, amb aquesta expertesa per part dels historiadors, aquí en Josep Ramon ens fa unes reconstruccions virtuals exquisites, que seguidament ens explicarà. Jo m'aparto una mica perquè es pugui veure i endavant. Molt bé, bona tarda, moltes gràcies per ser aquí. Espero que el doctor Retxe, quan vulgui intervenir amb el tema de la documentació, comenti el que calgui. Ara, bé, us han explicat una miqueta la història, ara veurem una miqueta la imatge, veurem com podia ser aquest castell i crec que és important que... No, sisplau. Bé, m'agrada la primera impressió, m'ha agradat bastant. Això ara anirà passant les imatges i ho aniré comentant a poc i bé, comentarem una miqueta el procés que hem seguit per fer aquesta reconstrucció. El primer que m'agradaria destacar és que hem de pensar que aquesta... Després les aniré passant a poc, Aquesta reconstrucció, els que ens dediquem a la reconstrucció virtual, realment hem de pensar que el que fem és una interpretació. El que estem fent és una hipòtesi. Evidentment, partim d'unes dades que tenim, depenent del projecte, poden ser moltes més o moltes menys, depenent de l'edifici, si es conserva, si no es conserva, etc. Aquí ja sabeu que el que es conserva és res, absolutament. Llavors, hem de pensar que aquesta feina de reconstrucció es basa en recollir dades i fer una interpretació d'aquestes dades i, en alguns casos, s'hi ha de posar bastanta imaginació i buscar referents i intentar recomposar una miqueta el territori amb les dades que tenim, veure com és el terreny original, estudiar la topografia i d'aquí anar traient conclusions i algunes vegades arriscar i prendre decisions, que és una miqueta el que hem fet aquí. Ara les passaré, si de cas, més a poc i així ho podem veure amb més calma. Bé, en aquest cas, com ja s'ha comentat, partim d'una documentació. Tenim una documentació que ens explica amb bastanta exactitud de quines parts es composava el castell. Això potser ho podrà explicar millor el doctor Retxe, però diguem que a grans trets ja explicaré que vam fer una miqueta un inventari. El que vam poder fer va ser un inventari perquè hi ha una explicació de l'estat del castell després de la seva destrucció. Evidentment, el castell no el tenim, no tenim absolutament cap dada arqueològica i ens hem de basar en aquest inventari, però aquest inventari no deixa de ser una llista d'elements, d'estances, d'estructures exteriors que se'ls ha de donar forma d'alguna manera. Els que ens dediquem a aquest tipus de reconstrucció treballem en 3D, vol dir que la volumetria, tot el castell està construït en dimensions reals, tot està adaptat al terreny, hem de partir d'un terreny real i per tant aquestes dades que tenim, tot i que són molt valuoses, gràcies a la feina del doctor Retxe, no deixa de ser una llista. Tenim una descripció, sabem que hi ha una barbacana, sabem que té una torre, sabem que té un fossat, sabem que hi ha unes cerques, 3 cerques exteriors que són com 3 tàpies, que ho veiem aquí, són 3 tàpies, 3 murs, i després fa una descripció del que ens trobem a dins del castell, una mica se suposa l'ordre en el que un entra i va trobant els elements. Però clar, tots aquests elements, només com una llista d'elements, per molt que inclús els tinguéssim en ordre estricte, no ens donen una forma ni unes dimensions per poder realment representar el castell com és. Aquesta és la dificultat, més gran d'aquesta feina, que d'alguna manera sabem on era el castell, però no tenim res que ens indiqui, per exemple, el que passa en les situacions normals en una excavació arqueològica on tens
restes de murs, tens restes de fonamentació i tens uns indicis que et donen dimensions d'aquí a aquí, quines dimensions té el castell, on comença, on acaba, on està la torre. Per tant, aquí, partint d'aquestes dades, i hem hagut de fer un treball de recerca prèvia una miqueta, també en base a la documentació, de deduir, a veure, si aquest castell estava en aquesta situació i no en queda absolutament res, també hem de pensar una miqueta, anant una miqueta enrere, què pot haver passat perquè hagi desaparegut qualsevol vestigi de les muralles i de tots els fonaments de les estructures importants del castell. Per tant, la primera part de la feina va ser, agafar la topografia actual i fer una miqueta un estudi de com encaixaria el castell en aquesta situació i què ens podria faltar, sabent que aquesta muntanya ha patit esllivissaments importants, que hi ha hagut terratrèmols, què podia faltar aquí que hagi sigut, el suport original de la muralla que ha desaparegut totalment. Per tant, aquí estem davant de, la primera suposició. La primera suposició és pensar que les muralles i els fonaments de les muralles no existeixen simplement perquè han desaparegut amb la part de la muntanya que es podia haver esllavissat. Després tenim una altra sèrie de dades que ens serveixen de recolzament, encara que no són molt concloents, com són les fotografies antigues. Aquesta és una ortofoto, crec, de 1956, si no recordo malament. Es veu molt poquet, però es veu una miqueta la zona d'aquesta muntanya on està l'ermita i tal, i ens dona una miqueta d'informació de com són els camins del voltant i com està aterrassat el terreny al voltant. És una informació que aquí es veu poc, però en fotografies de principi del segle XX s'entén molt més. Si ens fixem una mica, ens donarem compte que el camí fa una rampa que puja directe cap a l'ermita, que actualment es conserva en part, que puja des d'un nivell molt més baix i que marca una certa vall, que és on vam identificar que probablement estigués situat la barbacana i el fossat. En alguna part de la documentació recordo que explica que el fossat realment està en una vall a la part estreta de... Sí, el morro curt. El morro curt, ho anomenen. Aquest morro curt el vam identificar, en aquest punt on es veu que el camí comença a pujar i, per tant, estudiant la topografia actual i aquestes fotografies antigues, vam identificar una miqueta on podia ser aquest inici de les estructures exteriors del castell. Per tant, són suposicions, però que es basen en dades que ens donen pistes bastant fiables. Una altra cosa que ens indica aquí bastant bé aquestes fotos són aquestes zones lleugerament aterrassades de les vinyes, dels camps del voltant, els que estan més immediats al voltant de l'ermita, i ens han servit de referència per acabar d'ajustar aquella idea que teníem, que descriu, primer trobes un fossat, una barbacana, hi ha una plaça, hi ha 3 cerques, tot això ho hem anat situant en el terreny, basant-nos en aquestes fotos de principi del segle XX que sembla que conserven una miqueta la fesomia original del terreny, tenint en compte que després es va terraplanar, es va fer obres importants per fer el parc que hi ha aquí davant, en aquesta zona de la vinya de davant. Per tant, anem combinant totes aquestes dades, que encara que no són tan antigues com el castell ens donen pistes, amb el que és el terreny real per intentar fer una aproximació. Aquesta és una primera aproximació molt bàsica, però són unes corbes de nivell basades en el topogràfic actual, en el que està situada l'ermita, i hi ha només el volum principal del que queda de la muntanya. Sobre això vam fer una miqueta de suposició d'aquesta part que podria faltar circundant tota aquesta muntanya, que pogués haver sigut el suport real de les muralles. Igualment, la situació de les torres, tenim aquella informació que diu que hi ha una torre que està a la punta, més a prop, més a la punta per controlar millor la zona del Llobregat, que vam deduir que el no haver-hi cap mena de resta arqueològica seria aquella part de més a la punta que està molt esllavissada i que probablement allà a la muntanya, no ho sabem, no tenim cap certesa, però probablement ha perdut una part important de la roca que la sustentava i, per tant, per això, encara que s'hagin fet excavacions arqueològiques, no hi ha ni una sola pedra ni un sol vestigi que es pugui atribuir al castell. Per tant, aquí comencem una mica a treballar el terreny per tenir una base real de treball per poder ja dimensionar-lo, perquè si no tenim una base no el podem dimensionar ni situar-lo correctament.
Aquí hi ha un salt molt important de la imatge anterior a aquesta, però aquí ja hem anat treballant una miqueta el terreny, ja hem situat el fossat, ja sabem que aquestes terrasses al voltant de la base del castell són els diferents tancats que descriu la documentació, i hem anat fent créixer el que seria el perímetre de l'actual base de roca, inclòs la part més de l'extrem, que és la que segurament ha desaparegut totalment, per composar aquest castell. Tornem al que deia abans, això és una hipòtesi, és a dir, hem de tenir molt clar que no tenim dades concloents per dir que era exactament així, però és una hipòtesi bastant plausible pensar que els esllavassaments han fet desaparèixer tot això. Bé, si seguim amb la reconstrucció, un cop tenim el terreny i les estructures principals definides, aquí ja hem entrat en detall. Aquí ja tenim tots els elements situats i aquí sí que ens hem basat exactament en la descripció de la documentació. Sabem que hi ha una barbacana d'entrada, que té un fossat, que està en aquella zona del morro curt que deia que és la més estreta i que feia una miqueta de vall, per tant, és la zona més fàcil de defensar. I a continuació tenim una plaça que crec que es diu, tenia un nom... Plaça del Castell. Plaça del Castell, li deien. I aquesta plaça articula les diferents zones al voltant que estaven protegides, com heu vist a la imatge del castell acabat. Hi ha una zona de vinya, hi ha una rectoria, els horts de la rectoria, i després hi ha una altra zona, aquell tercer recinte que està a la banda nord, és una mica una deducció degut a aquesta documentació que ens indica que hi havia tres zones tancades al voltant del castell. Posteriorment, ja que tenim el traçat més o menys de la muralla definit, ja entrem en detall amb l'interior. Aquí sí que teníem una documentació bastant clara que indica tota una sèrie d'estances. Descriu molt bé, tot i que el castell està en runa, descriu molt bé un cop passada l'entrada, que et trobes la cuina amb un celler a sota, amb els sostres ensorrats, diguem, totalment, i després una sèrie de cambres, descriu també la torre, tot i que la torre, em sembla recordar que estava totalment arrasada, però la descriu, diu que està totalment arrasada, però hi és. Sí, el 1443 està arrasada. I descriu una mica la situació de la torre de més a l'extrem, la que serveix per vigilar directament sobre el Llobregat, i descriu una mica les interaccions, diguem, com es tanca aquest espai, els trams de muralla que hi ha entre torres, el tram de muralla que està tancat amb uns pòrtics per l'interior. Per tant, tot això, com torno a dir, que és hipotètic, perquè de dimensions i formalment no podem saber exactament que era així, però és bastant plausible perquè ho hem adaptat al terreny que suposem que era originalment així i hem anat desgranant tota aquesta documentació per intentar composar un castell amb una fesomia similar. Aquí tenim una altra vista des de més al nord, en què es veu aquest porticat que tancaria la zona d'aquestes estances i la torre principal amb la torre de la punta. I a l'interior hem distribuït una miqueta una sèrie d'espais en funció del que ens indica la descripció. Aquí hi ha un element important, hi ha un detall important, i és el de la capella. Actualment, l'ermita, que crec que és del segle XVII, estaria situada aproximadament en aquest pati central entremig de la torre principal i el pati que queda, aquesta mena de pati d'armes que queda a l'entrada. Més o menys aquesta seria la seva situació. Això ho tinc comprovat amb la topografia, aquesta seria la situació, però esclar, ens hem trobat amb aquest element que et fa dubtar, que és que la documentació no parla en cap moment que hi hagi una capella. La documentació medieval en cap moment parla d'una ermita. L'única potser fer una mica de recapitulació de les fonts que hem utilitzat. Dins de la mala sort de no tenir castell, teniu la sort que teniu una història molt bonica de per què no teniu castell. És un castell amb molta mala sort, no només al segle XVIII quan desapareix, sinó és un castell que es reconstrueix moltes vegades. Aquí també, a banda de les decisions hipotètiques de com fer-ho, també hi ha una altra decisió, és de quina època és aquest castell. Perquè heu tingut, clar, la gràcia de tenir un castell que es fa i es desfà, és que
Hi ha hagut un castell romànic, no? Hi ha hagut un castell preromànic o carolingi, segurament, un castell romànic, un castell de transició entre el romànic i el gòtic, un castell gòtic. No? La primera, del castell romànic gairebé no sabem res, segurament estaria més vinculat a aquesta torre de vigilància respecte al Llobregat, no? Per aquesta funció geoestratègica de l'antic castell de Benviure, però la primera referència que tenim de dades del castell és quan els senyors de Castellbisbal, que eren com eren, el 1290 la lien parda, que diríem avui, no? I assalten els béns d'un mercader de Barcelona, segurament que els transportava pel Llobregat, i la ciutat de Barcelona, que a més vivia en un moment, el 1290, on acabava d'haver-hi una revolta, la revolta de Berenguer Oller, no? Una revolta anti-elits a la Barcelona del moment, una Barcelona molt conscient de la seva pròpia identitat, davant d'aquell assalt als béns d'un mercader de Barcelona, decideix venjar-se del castell de Castellbisbal. I convoquen la host de la ciutat, convoquen la milícia urbana i l'exèrcit de Barcelona surt de matinada, un bon dia de 1290, per arrasar el castell de Castellbisbal. Es planta l'exèrcit de Barcelona, diuen que derrueixen el castell i se'n van. 30 o 40 anys després, o 39 anys després, el senyor de Castellbisbal aconsegueix els diners, o la força, o el temps, o les ganes de reconstruir el castell. I convoca els veïns, amb aquesta potestat que tenia de convocar els veïns per fer obres al castell, per tal que es repari el castell. I tenim un document de 1329 on el que s'especifica és quines obres s'han de fer. I s'especifica que el que s'intenta és tornar a fer el castell com era abans. I aquí és on es diu que hi ha una torre envers del Llobregat, una torre mestra, una casa entremig de les dues torres que s'uneix per la muralla amb una galeria porticada, el traçat de les muralles, com aquestes muralles es projecten en una barbacana i amb 3 tàpies de cerca, amb unes bastorres, una mena de garites de guàrdia. Però el castell no acaba aquí. Té la mala sort Castellbisbal que en un gran terratrèmol que afecta tota Catalunya, que passa crec que al març de 1373, i que a més havia estat documentat que havia afectat a molts castells, a moltes esglésies. Si aneu a Santa Pau, per exemple, Santa Pau és de 1423 el seisme, però veureu els efectes. No s'havia documentat que Castellbisbal, o no s'havia, en la recopilació que s'ha fet de danys del terratrèmol, no s'havia documentat amb gaire confiança que Castellbisbal hagués passat res, però en un document de 1389 el senyor de Castellbisbal torna a reunir els veïns per fer obres dient que el castell, que havien reparat el 1329, havia caigut sencer amb el terratrèmol del 73. Es tornen a fer obres al castell, aquestes obres no donen moltes indicacions, però sembla que mantenen els elements del castell, i com ja sabeu, també a finals del segle XIV el castell els veïns el cremen. No només el cremen, sinó que fan fora el senyor, i és el bisbe de Barcelona qui es queda amb el castell, però pel bisbe de Barcelona, així com el senyor de Castellbisbal podia tenir molts efectes, però vivia a Castellbisbal, era el teu opressor de proximitat, que podríem dir, era el teu tirà quilòmetre zero, però pel bisbe de Barcelona Castellbisbal no val res. És un punt d'on treure impostos, d'on treure rendes, però arriba al punt de desatendre el castell completament, a no col·locar ni tan sols un oficial que visqui al castell. Llavors, en els 40 anys de domini del bisbe, al segle XV, el castell, que ja havia patit terratrèmols, atacs, incendis, ara pateix 4 dècades d'abandonament. I el plet, en un dels moments del plet, en 1442, es fa una presa de possessió pels oficials reials del castell. Una cosa fantàstica que es descriu... Podeu fer una obra de teatre sobre el tema perquè apareixen personatges amb línies de diàleg, si teniu un grup de teatre al poble, això és un acte de festa major, us assessoro, però perquè és fantàstic perquè és totalment representable. Els oficials reals arriben, intenten prendre possessions, es barallen amb el batlle, reuneixen els veïns, van a obrir el castell, demanen qui té les claus del castell, i diu l'Albareda, però no ha vingut, bueno, doncs anem a veure si el podem obrir. Resulta que van a la porta i es troben que la porta està oberta. El castell encara per fora, diu la descripció que manté les muralles i la porta i les finestres que donen cap a fora estan en bon estat, però quan obren la porta
tot el que hi ha dins del castell està derruït. I fan un inventari de la destrucció. Doncs allò que deia el Josep Ramon, no? Entrem i trobem la cuina, que està derruïda i que el sostre ha col·lapsat. Anem a la cambra de no sé què, que el sostre ha caigut. La torre mestra, l'oficial reial intenta penjar el pendón dels reis d'Aragó. Li diuen, va, puja a la torre i penja'ls al lloc més alt, que es vegi. I diu, bueno, però és que no hi ha lloc més alt, perquè la torre és un munt de runes on no pot pujar. Llavors, perquè veia una mica l'estat del castell, que és molt divertit. Diu, l'únic que es conserva és les finestres de la torre que donen cap enfora i la porta que dona cap enfora, perquè crea la ficció que el castell es manté, però l'interior és decebedor. Però la part bona és que comparant aquest desig d'obres de 1329, alguna referència de reunions de veïns a la plaça del castell del segle XIV, la menció a la casa de la rectoria també. Sí, la casa de la rectoria. Que existeix al segle XIV però al segle XV ja està abandonada i ha desaparegut. És aquesta de la banda sud. Sí, aquesta d'aquí. Unes vinyes, aquestes terrasses que presumiblement s'utilitzaven per plantar unes vinyes, de les quals els senyors de Castellbisbal estaven molt orgullosos, eren uns bons moscatells, però que al segle XV el bisbe desatent arriba a cometre el gran pecat, que és deixar morir els ceps de la vinya. I al segle XV, només en els més grans de la vila, un veí de 70 anys, que recorda que feia 40 o 50 anys que en aquest castell hi havia terrasses de vinyes i que ja han desaparegut. També la crònica d'una desfeta total. Però en l'inventari de les runes, si el compares amb aquest inventari de 120, 130 anys abans, pots reconèixer els elements. Aquesta casa que et diuen porticada continua estant, la torre continua estant. Llavors, amb totes aquestes peces i alguna més, doncs ens ho vam passar molt bé fent-ho, allà decidint. És com munta't el teu propi castell, perquè tens els elements, saps què hi ha, però has d'acabar de decidir on col·locar-los. És una hipòtesi, segurament es pot revisar, però és coherent respecte a les dades d'arxiu que tenim. I tenim aquestes notícies de 1290, un inventari de 1329, algunes notícies del segle XIV i un inventari de l'estat ruïnós al segle XV. I amb tot això, jo crec que hem fet bona feina. Sí. Bé, només comentar això, que el tema de la capella, clar, és un tema que la trobes a faltar i més tenint en compte... No apareix en aquesta descripció detallada, perquè us feu una idea. La descripció és tal qual de obrim la porta del castell, que està en bon estat, i al obrir la porta entrem, veiem una casa en ruïnes que tenia 2 plantes, les dues col·lapsades. El celler... Entrem, hi ha un celler, després entrem, hi ha una torre, a mà dreta hi ha una altra casa, i en aquesta descripció de tot el recinte tampoc apareix l'ermita. No apareix. Com podeu veure, això és un món i una via que té molt de recorregut i, evidentment, seguirem treballant perquè, com dic, té molt de recorregut. Vull dir, i estem encara treballant amb aquesta és la primera imatge que tenim, que és el pòster que podreu recollir al sortir, o qui compri el llibre se li donarà també el pòster, però n'estem treballant amb 2 més de cara a tindre més informació i més visió. Això no vol dir que no hi hagués una capella... És el que ajuda. Això no vol dir que no hi hagués una capella al castell. Sí. Però segurament la funció de lloc de culte del castell ben aviat desapareix del castell, es desvincula del castell i es mou al poble. L'església de Sant Vicenç ja està documentada, les reformes del propi segle XII, i el que hi hauria per l'ús personal de la família dels Castellbisbal seria alguna petita aula, alguna petita capelleta, que no té ni tan sols que tenir un aspecte d'església. Perquè us fixeu, fins i tot alguna vegada hi ha alguna referència al segle XII dient que el senyor de Castellbisbal prohibeix que es facin misses a l'església del castell. Llavors això ens situa, o a l'ermita, no diu ermita, diu que el pàrroc no pugui entrar al castell. Llavors això sí que pressuposa, sembla que hi hagi algun espai de culte, però més vinculat a una petita capelleta romànica que en aquestes múltiples transformacions del castell en algun moment va desaparèixer. Nosaltres sempre, quan veiem el patrimoni, el veiem com una cosa morta o com una cosa estàtica, però el patrimoni és viu, va canviant segons el moment, i
aquesta és una hipòtesi de com podria ser el castell de Castellbisbal en un moment donat, possiblement a mitjans del segle XIV, no? Però recordo que discutíem molt, per exemple, sobre si les finestres... Clar, no? És un castell romànic que et diuen que el refan com el castell romànic, però llavors les muralles, perfecte, però les finestres són romàniques o gòtiques, no? Són tancades o obertes, són aquelles coses que no podem saber, també està bé que la història no ho pugui saber tot, però que, bueno, està totalment obert. Molt bé, moltes gràcies. Obrim un torn de preguntes per si algú té alguna cosa a comentar o a preguntar sobre la temàtica. Algú trenca el glaç? Va, jo en faig una. Hi ha algun punt clau que diguis, mira, aquest fet marca un abans i un després? Bueno, és que jo crec que tot el llibre és un cúmul d'abans i després, no? En aquesta conjunció de castell, família i conflicte hi ha moments de tot, no? Hi ha moments que guanyen els que tu creus que han de guanyar, que guanyen els que tu creus que has de perdre, no? I jo crec que el propi plet de 1441-43 és el gran final, no? Perquè és on tots els camins que des de l'any 1100 veus que van conflueixen en un espectacle públic. Jo no sé si seria molt mediàtic a l'època, però sí que és cert que és un plet que dura amb intercanvi de proves, de requisicions, any i mig, 2 anys, on fins i tot la pròpia reina, la pròpia lloctinent general del regne, ha d'intervenir per posar ordre i fer que el procés continuï. Jo crec que el plet en si és una bona manera, és un bon fet del llibre, però hi ha moltíssims. Per exemple, el propi personatge del Mau de Castellbisbal, en tota la seva travessia vital tortuosa, però que és un personatge al que acabes fins i tot agafant-li carinyo perquè acaba tenint raó. Ell és tan enganyós que ha fet tot un... Tampoc vull fer molts spoilers. Ha fet tot un subterfugi il·legal per aconseguir comprar el castell sense que ningú s'enteri que l'ha comprat, utilitzant un testaferro de... Hi ha coses que mai canvien, utilitzant un testaferro, una compra simulada, diferida, aquella cosa de la Cospedal, aconsegueix comprar el castell sense que ningú s'enteri que l'ha comprat ell i dir-ho quan li interessa. I llavors és un personatge que ja veureu que és fascinant en si mateix, perquè, a més, tot li surt malament, però a la vegada arriba a dir frases, si és, en comptes d'un episodi, una frase del llibre, ara queda molt bé, però és que ho he mirat abans. Arriba un moment en què els veïns del poble recorren, se'n van a Foix, surten de Catalunya i se'n van a demanar ajuda a Mateu de Foix, que en teoria és el senyor eminent de Castellbisbal, perquè resolgui els plets. I això és d'una injustícia, segons el dret i els costums de Catalunya, brutal. I fixeu-vos quina frase que avui és molt significativa. Diu, les qüestions de Catalunya s'han de determinar dins de Catalunya. Ningú hauria de sortir del Principat de Catalunya per resoldre les seves causes judicials. 1396. Un personatge que se'n va a França a muntar tot un espectacle judicial, ell en persona, queixant-se dient que si li han fet que si li han enganyat, que si li tenen mania, aquella cosa dels... Sembla un estudiant d'escola, no? Mateu de Foix en té mania. Per mi, aquest seria el gran personatge. Molt bé. Alguna pregunta més? Les pedres del castell, on creieu que han anat a parar? Bona pregunta. S'hauran reutilitzat en algun moment? Clar, Reciclades, oi? aquí hi ha moltes coses. És un castell que s'ha refet moltes vegades, llavors, fins i tot, és un castell que hauríem de veure quina integritat estructural tenia després de tantes tirites. És utilitzat com a polvorí, és abandonat, es crema, hi ha gevissades... És a dir, el Jordi Gibert, que és la persona que va guanyar la beca
abans que jo, que va estudiar el castell de Castellbisbal des de la tardoantiguitat, inicis de l'edat mitjana. Ell va fer cates, va fer prospeccions en tota aquesta zona del castell intentant trobar restes, i ell en el seu propi llibre diu que és pràcticament impossible trobar res perquè el que hi ha és la roca mare. És a dir, hi ha hagut tal procés d'erosió, de pèrdua de terra, això ja cada vegada que plou al Vallès ja sabeu el que passa, que actualment és molt factible que no quedi res. Bàsicament també l'autopista ha fet molt també, d'aquestes desavisades, tota la zona de vall és una zona que també ha estat molt adulterada al segle XX. No descartem, a vegades la màgia passa, també alguns documents d'aquest llibre han sortit en col·leccions privades italianes i de la Biblioteca Nacional de França. Que aparegui algun dibuix del segle XVIII, algun viatger que fes alguna descripció i que ens canviï totalment el que presentem avui. Això no vol dir que nosaltres haguem fet mala feina, això vol dir simplement que és com funcionen les ciències. Es recopilen dades, es fa una hipòtesi i aquesta hipòtesi no és una teoria, és una hipòtesi. Però tant de bo sortís alguna cosa, però mentre no surti sembla això, veient l'orografia, veient el nivell, veient in situ com està la plana del castell, és bastant versemblant que no quedi res, fins i tot a nivell de fonaments. Podríem discutir perquè hi ha algunes coses que haurien d'estar. Aquí potser el Xavier podria portar una cosa, però no hi ha cisternes. No hi ha fins i tot cisternes al castell, es fa estrany, no? Però clar, la casuística és tan especial d'aquest castell que fa que no trobar res ja sigui una dada en si mateix. No sé si t'he contestat. Molt bé. Alguna cosa més? Tampoc han tingut una activitat arqueològica del tot sistemàtica. No, clar, s'ha fet alguna prospecció. Explorar terrasses, el terra de l'ermita. Teòricament, si una part del castell o de la torre era romànica i estava fet en carreuons romànics, que és el sistema que tenen, el preromànic, que també podria haver grans paraments preromànics i que són amb una maçoneria més irregular, diguem, que si cau no necessàriament la identifiques, però els carreuons romànics sí que, tal vegada algun dia començarem a identificar pels enderrocs o els derrubis que hi hagin a la banda baixa dels penya-segats. El que passa que la representació que heu fet a la banda nord heu aixecat un muro bastant important. Quan de fet ja l'ermita ja té un muro natural que la... Sí, bona part d'aquest mur puja directament sobre aquest mur natural. Exacte, sí. És que part dels murs formen part de la pròpia roca mare. Això passa en molts castells que, si et fixes, ja la pròpia roca mare està reforçada amb murs de maçoneria. Aquí probablement, per això una mica la hipòtesi aquesta era de potser tot el perímetre d'aquesta muntanya on es recolzaven les muralles s'ha esllavissat i s'ha perdut. Potser no en queda res d'on estaven recolzades les muralles. A baix, sí. Se suposa que sí, a no ser que s'hagi reutilitzat la pedra per una altra cosa i hagi acabat transportada en un altre lloc, que també sovint això sol passar. També passa, oi? Alguna pregunta més? Doncs si no hi ha res més, moltes gràcies, doctor Hernández, per les seves visions i les seves aportacions, Capdeferro, Reixa i Casals. I moltes gràcies a tots vosaltres per haver vingut a aquesta presentació d'un element tan important com és el castell de Castellbisbal, que forma part del nom. Per tant, alguna cosa hi tenim a buscar encara dintre d'aquestes vies que hem començat. Moltes gràcies. Per sortir, instruccions per sortir, dintre del mètode que hem de seguir. Qui vulgui comprar llibre, i també s'emportarà el pòster que li regalem, surt per l'esquerra. Qui només vulgui sortir i emportar-se el pòster, surt per la dreta, a poc i mantenint les distàncies oportunes. Gràcies.